nostre punt de vista, el més important és que tots heu pogut entendre, veure què és el que s'està, què és el que es pot fer amb les dades, que l'important sempre és participar i que, a més, si algú de vosaltres, doncs, aquest repte, doncs, li ha obert una finestra o una idea del que pot ser, doncs, el seu camí professional, doncs, ja estarà molt bé. L'esperança de vida és l'indicador més important a l'hora de mesurar l'estat de salut de la població. La diferència d'anys entre el barri que té menys esperança de vida, Torre Baró, i el que té més esperança de vida, Maternitat, és de 9,3 anys. El nostre projecte tracta sobre els punts wifi gratuïts que hi ha distribuïts a tota Barcelona. Volem fomentar l'ús d'aquests punts wifi. Estamos abriendo un camino que con toda probabilidad se convertirá en una práctica habitual en la enseñanza en las escuelas, incorporando los datos abiertos en la programación de la materia de estudios. Estamos realmente ante un nuevo recurso educativo. El guanyador és l'Institut Ferran Tallada. Un aplaudiment, sisplau, pel Institut Ferran Tallada. La nostra intenció com a professors era ensenyar a utilitzar eines d'explotació de dades, però l'objectiu principal també era construir noves dades a partir de dades. Per això ens vam proposar crear un indicador. I només podem dir que estem molt satisfets. Barcelona quiere hacer de los datos un bien común, porque somos conscientes de la importancia de los datos abiertos y creemos que es fundamental que todos tengamos acceso a los datos de la ciudad, ya que nos aportan información muy, muy interesante y al mismo tiempo respetando los derechos de los ciudadanos a la privacidad. Os convoco a todos los que estáis aquí, a toda la comunidad educativa de Barcelona, a participar en la segunda edición de Repte Barcelona Dades Abiertas.